Avui, com a regidor de serveis urbans, he compartit el palco d'on se veu la mascletà d'Alzira en el secretari general de les Joventuts d'Espanya i també en el secretari general de les Joventuts del País Valencià. En aquest cas han sigut dos jóvens els que han volgut compartir el palco per a veure les mascletades. En esta mascletà donem per acabades les falles del 2023. En total han sigut uns dies de festa, uns dies de veure mascletades des d'este palco en distints companys socialistes que han volgut visitar-nos. Pues fiquem punt i final a les mascletades i vos esperem a tots l'any que ve per a poder disfrutar de la pólvora de les mascletades del nostre poble.